potser destacar des d'un punt de vista de ciutat que entrem al que és el principal cap de setmana de gastronomia de l'any, a més amb un canvi que en Jaume us explicarà, que és la celebració el divendres de la mostra gastronòmica com un aperitiu a aquesta Fira Origins, i que nosaltres estem convençuts que tornarem a ser, igual que l'any passat, doncs el cap de setmana en què Olot i la Garrotxa han estat la capital catalana de la gastronomia, no només per els productors, per la qualitat de la gent que exposa, sinó també per el seguit d'activitats, de cuiners, de gent del món de la restauració, d'experts del món de la premsa, no? Que organitzem un press trip també, que ens vindran periodistes especialitzats. Per tant, durant aquest cap de setmana Olot viurà molt el producte, la gastronomia de qualitat, i bé, jo crec que la Fira Origins és una mica el que hem volgut sempre dir, que és la punta de llança d'una activitat cultural però també econòmica molt important per la nostra ciutat i la nostra comarca. Una fira que, com deia, doncs vam arrencar fa un any amb un panorama firal complicat, com tots sabeu, en el qual hi ha més fires que tanquen que no pas cobren. Una fira nova sempre s'agafa amb uns certs dubtes. És un repte aconseguir expositors avui dia, és un repte aconseguir el finançament necessari per poder tirar-la endavant. I no obstant, Origins va ser un aire fresc que va entrar dintre el panorama firal català, d'una fira diferent, d'una fira, jo dic, fira bombonera, no? Amb productor de qualitat, amb activitats de qualitat i, per tant, amb un visitant de qualitat, com així ens van manifestar molts dels expositors que van venir l'any passat, que ens deien, escolta'm, sembla que hagueu triat els visitants, no? Són visitants curiosos, són visitants gourmets, cuinetes, que venen aquí a preguntar del producte, no només venen a menjar, venen a tastar, però venen també a aprendre i finalment a comprar, no? Per tant, és un model que ens va funcionar molt bé, un model d'aprendre, de tastar i de comprar, que volem repetir, que volem consolidar, com deia l'Estanis, i amb algunes novetats, però sobretot, probablement la més important, és el creixement de la fira, no? Estem parlant d'una fira que creixerà un 25% respecte a l'any anterior, ens anirem a uns 90 expositors aproximadament vinguts d'arreu de les comarques catalanes, però també amb algun expositor del País Valencià i de Balears. Productes de tot tipus, o sigui, un visitant a Orígens podrà trobar-se amb tot tipus de producte agroalimentari, bolets, formatges, embotits, làctics, verdures, xocolates, pràcticament podran fer la cistella de la compra, no?, aquell dia a Orígens. Tenim també alguns espais nous, tenim l'espai del vi, on ens trobarem amb 38 cellers i 12 denominacions d'origen, per tant, una àmplia representació de tot el que són els vins de Catalunya. Tindrem 11 DOs de vins i una DO de cava, i es podran tastar copes o també es podran comprar ampolles, però bàsicament és un espai per poder conèixer la varietat de vins que tenim en aquest país. Dius aquí hi ha una activitat que no surt reflectida en el programa, que seria primera hora del dissabte o segona hora del dissabte, que la fan precisament en Gerard i en David Colom, i que aquí no surt perquè a la web també el podeu trobar, bàsicament la cuina del porc, seria una mica la representació de la cuina volcànica. I que el mes de novembre sigui una miqueta el mes gastronòmic d'Olot i de Garrotxa, no? I això una miqueta ara representat de que la mostra l'haguem encarat una mica amb el colofó final d'això, de tenir una fira amb el qual el visitant final, el visitant de fora i el visitant que no és de la comarca, doncs es pugui venir a visitar i pugui conèixer una miqueta la gastronomia des de dalt a baix, amb els diferents tipus d'establiments que hi ha a la comarca. Per aquest motiu s'ha mogut la mostra és aquest divendres al vespre a la Sala Turí, però no solament és aquest sopar, sinó que són els 30 dies posteriors que hi hauran els menús degustació als diferents establiments, no? Això tenc una miqueta aquest cicle d'aquest any d'activitats, que no solament és el mes de novembre, però un any d'activitats molt intens, que si ens mirem aquest any totes les activitats gastronòmiques que tenim fetes, no solament a Olot, sinó a tota la comarca, des del gremi, sobretot amb el suport de l'Ajuntament d'Olot, crec doncs que tenim un any que no solament podem dir que és el mes gastronòmic, sinó que és tot un any gastronòmic, no? En diferents activitats on sí que hem notat doncs, que al cap i a la fi la gent es mou per venir a descobrir la Garrotxa, i no solament pel seu paisatge, sinó també per la seva gastronomia i pel seu producte. Jo crec que com a territori estem molt ben posicionats com un dels principals, per no dir el primer territori en producte de proximitat de tot Catalunya. Hi ha un altre exemple, no? La plaça Mercat, segurament és la plaça Mercat de Girona segur, però de Catalunya les que té més parades que són productors directes.
Per tant, tenim molts elements que en aquests moments ens fan que estiguem en una bona posició, en una tendència, que és tot aquest tema del producte de proximitat, quilòmetre zero, etc etc. No? I per tant, la Fira una mica vol ser la cirereta de tota una feina i de tota una trajectòria que ja fa anys que hi ha molts restaurants que ho fan, hi ha molts productors que ja fa temps que ho fan, i al final suposo que era una mica la voluntat d'exemplificar-ho una mica més a tothom i que la gent es vagi quedant a la retina de que la Garrotxa és un espai on hi ha molt paisatge, molta natura, però també gastronomia de molta qualitat i productors de molta qualitat.